Hola, sóc Bastien Tomàs de Goy, me podeu dir Lego, tinc 35 anys, visc a la Canonja, però sóc, com podeu notar, francès, de mare britànica però pare francès, i treballo aquí al taller Maldecaps. El meu paper aquí al taller és ser dissenyador, perquè jo he estudiat moda, però ben bé sóc l'única persona que ha estudiat de totes les que treballen en aquest joc, i m'encarrego de fer tots els dissenys i preparar tot per a les ordres que han de sortir. Bé, doncs aquí al taller treballem amb la Dolors, que és la que mana, la que ens diu a tots el que hem de fer. Jo a vegades no estic massa d'acord amb ella perquè els esbossos que li presento li semblen massa exuberants, massa exòtics, i ella doncs és més tradicional perquè ja té més experiència i porta molts anys aquí. I fa uns mesos vam tenir una nova incorporació, que és l'Armand, que bueno, ell va fent les seves coses, va treballant en el que li pertoca i en el que sap fer i en el que pot. I bé, doncs en els últims dies, setmanes, hi ha una mica de rebombori per aquí, perquè sembla que a la Dolors li han proposat un gran projecte que doncs estarem aquí per treballar i per fer-lo el millor que puguem. I bé, doncs suposo que amb tot això doncs ja ens tornarem a veure. Au revoir!